Fran, a tu t'han parlat de la marxa de la lluna? Clar que sí, la lluna és tan bonica. I a tu, Andrea, t'han parlat de la marxa de Nadal? Clar, jo estic esperant que arribi. Les reunions amb la família, els llums, el veler, els torrons, l'anunci de la loteria, tot és tan bonic. Jo crec que no deu faltar molt per al Nadal. I com ho saps? Perquè estem asseguts així, a la lluna, omplint-nos de màgia. I també perquè estic veient allà baix com estan preparant un concert. Deu ser el concert de Nadal del Col·legi Cervantes, que per a mi em representa el començament dels Nadals. Ara pot dir-vos, si estem així per presentar el concert, parlant, se me n'havia anat el sant al cel. Aleshores comencem, que els xiquets i els pares deuen estar molt impacients. En primer lloc, bon dia i benvinguts. Un any més estem així per oferir-vos unes Nadales que hem preparat amb moltes hores de feina, dedicació i estudis. Per això volem donar gràcies a tots i totes les mestres, però molt especialment a Cristian, que amb la seva dedicació i esforç cada any trasllada la marxa de Nadal fins a aquest escenari. Així que un fort aplaudiment per a ell! Començarem el concert amb els més xicotets del col·le, els alumnes de 3 anys, que avui ens cantaran una Nadala, ara el Nadal, i un poema molt bonic que es diu La cavalcada de Reis, acompanyats de les seues mestres Victòria i Puri. Un fort aplaudiment per a ells!